Avui us presentem el que són les 8enes jornades del llangostí i la 6a ruta Tapatur, també dedicada al llangostí, que celebrem des d'avui, que comencen avui, fins al 9 d'agost. Temps en el que els vinarossencs, tota la comarca i la gent que ens visita poden gaudir i participar d'aquesta iniciativa. La regidoria de turisme té com la gastronomia un dels eixos que promocionem i que dins del Club de Producte Turisme Gastronòmic i altres plataformes com és Saborea Espanya tenim al llarg de tot l'any aquest intens calendari en jornades i iniciatives lligades a lo que és la nostra gastronomia. I com no seria de menys, el producte estrella és el nostre llangostí. Participen en aquestes jornades, de les jornades del llangostí, participen 11 restaurants on ofereixen menús, tots ells de llangostins, tant sigui els entrants com en els plats principals. Trobem plats molt innovadors i que combina el que són la gastronomia tradicional amb la gastronomia marinera. Els menús oscil·len entre els 30 i 35 euros i crec que són preus competitius, ja que estem parlant d'un marisc en molta qualitat. També cal dir que ja disponem a l'oficina del Turisinfo i a la nostra web Turisme Vinaròs. Podeu trobar tot el que són els menús complets, així com les adreces i els números de telèfons i els restaurants que participen en aquestes jornades. En una altra banda, també presentem avui el que és la 6a edició de la ruta del llangostí Tapatur, en la qual també són el llangostí el producte principal d'aquestes tapes. Avui i fins al 9 d'agost també se podrà tastar el que són aquests menús i aquestes tapes que com a principal, com ja he dit abans, tenen el llangostí. En els follets informatius trobareu els 13 establiments que participen i estan situats en un mapa en diferents punts de la nostra ciutat en el qual la gent podrà anar recorrent aquests punts i trobareu aquestes propostes originals i aquestes propostes en format xicotet però en un sabor intens. El funcionament d'aquesta Tapatur és com els anys anteriors. Es tracta de fer una ruta visitant un mínim de 5 establiments i votant aquells que ens agrada més. Tots els establiments, les tapes que es serveixen amb beguda, tenen un preu de 5 euros. Les votacions se podran fer tant en els establiments com en l'oficina d'informació i turisme. Entraran dins d'un sorteig i hauran diferents regals, com pot ser el que és un lot de xocolates Creo, un lot de formatges de Catí, un lot de conserves artesanes Coarbi, visita i tas de vi en el celler Magnanimous de Vilafamés, el llibre La cuina del mercat de Vinaròs, tractament de bellesa de luxe al centre estètica Bouter, loig de rutes Vinaròs Geppo, degustació de tapes per a 2 persones en un dels establiments participants i un cap de setmana per a 2 persones a Vinaròs a l'hotel RH Vinaròs Playa en règim d'allotjament